a mercè del temps. Del verd espera sempre el gest i la rosa eterna. Del blau invoca, sempre creient, que hem deixat de la boira. En dol quan s'enfosqueix el dia i en dol quan el dia s'estrella. De l'absència somia, infant encara, que el record siga ple. De la llunyania trasllada a l'emar, a l'ombra dels teus peus. En dol quan s'enfosqueix el dia i en dol quan el dia s'estrella. De la teva pell implore, verge sentit, la tediesa del tracte. De les teves paraules necessite, poruc i captaire, la comunió de la crisàlide. En dol quan s'enfosqueix el dia i en dol quan el dia s'estrella. De l'aigua sedella el cicle, impossible estació, que fa créixer l'herba. De Cronos bull el furt a la roda, i nedar en el verd i en el blau. En dol el temps que no ha sigut temps, i en dol si hi ha temps sense